Molt bones. Avui ens connectem perquè penso que hi ha un tema molt interessant i és per tota la gent que practiquem esport doncs, o activitat física. Doncs què passa amb les lesions? I a més, hi ha lesions més recurrents amb uns esports, potser, o no, o amb unes edats, o si a les dones ens afecta d'una manera o d'una altra. I llavors avui estic super contenta perquè la persona que entrevistaré és algú que, com aquell que diu, m'ha salvat la vida, perquè jo vaig tenir una lesió molt greu fa 3 anys ara, al febrer, i no estava clar si podria tornar ni a caminar per la muntanya, molt menys esquiar, i no com a hobby, sinó jo me dedico professionalment a una cosa que implica caminar per la muntanya carregada, esquiar pujant i baixant per la muntanya carregada i llavors era per a mi vital doncs, poder-me recuperar i no estava clar, no?, per la lesió que era. Inclús un super mega metge d'una clínica molt reconeguda catalana especialitzat a més en la lesió que jo tenia, doncs quan em va visitar em va dir que aquella lesió a la meva edat ja no es podia operar i que seria una lesió de per vida, i gràcies a la persona que entrevistarem avui i al seu equip doncs puc dir a dia d'avui que primer me la van curar i segon que no tinc cap mena de seqüela ni dolor ni problemes de mobilitat ni res de res de res, així que un gran professional i suposo que ja està per aquí a punt de connectar-se, a veure si el veiem, que és l'Elia Villa. A veure si està per aquí, a veure si arriba. I bé, i l'Elia doncs, és fisio, ha estat molts anys vinculat amb temes de MotoGP i el motiu per què vaig anar amb ell és perquè filmant un documental per una clienta meva doncs el vaig conèixer, em va semblar una persona molt professional i també el que he de dir és que poden haver tècnicament millors o pitjors professionals, però a més l'equip de l'Elia et fa un acompanyament, crec que puc dir inclús emocional, i això quan tens sessions molt greus que t'estàs jugant si poder reprendre la teva vida i la teva activitat habitual i continuar-te guanyant la vida, si això realment té una cura, doncs també penso que la part emocional i psicològica és molt important i amb l'equip de l'Elia doncs mai et sents com un número, sinó et sents realment una persona amb la qual s'impliquen amb totes les dimensions i realment et fan un programa que s'adapti totalment a tu. A veure si el tenim per aquí, a veure si se connecta, que no sigui cas que s'hagi despistat. A veure bueno, a veure si ja se connecta. Llavors, l'Elia, com veureu, parla perfectament català, tot i que és italià. Al cap de poc d'haver arribat a Andorra doncs ja parlava català, escriu en català i bueno, és realment una gent increïble. Així que si mai teniu algun problema que necessiteu un fisio, sobretot especialitzats en temes esportius, i com avui també comentarem, recentment s'ha titulat com a preparador físic i llavors té aquest doble vessant, amb el qual també porta més coneixements quan s'ha de fer una recuperació, no? A veure si es connecta. Aquí el tenim, a veure. Vale. Aquí ens entra ja l'Elia. A veure... T'envio jo la invitació, Lia, perquè em sembla que quan... Ara sí, ara ja hem entrat. Molt bona tarda, què tal? Hola, què tal? Bona tarda. Molt bé, molt bé. Escolta, bueno, estava fent aquí una mica de repassada de com ens havíem conegut i amb tot el que m'has ajudat. I avui, bàsicament, dintre
evidentment, de moltíssimes coses que podíem parlar. Havíem dit que parlaríem doncs, d'un tema en concret, com era doncs, les lesions que es diuen ACL. No? Igualment, qui vulgui després fer més preguntes, perquè farem, com sempre, uns 30 minutets que fem de directe, deixarem el vídeo penjat per si algú no es pot quedar. Doncs deia que tu fas moltes coses i que, a més, recentment t'havies titulat d'una cosa que, a més, també aporta coneixements a la teva feina del dia a dia, que és la de fisio. I per a que no ho vull dir jo, per no dir-ho malament, com es diu això que t'has titulat recentment? Bueno, això es diu especialista de la força i condicionament físic. Vale. Seria Strength and Conditioning Specialist. Això. Vale. En anglès queda molt bonic. I el que deia és que si algú té alguna pregunta més, després d'aquests més o menys 30 minutets, doncs que te poden escriure al perfil, que tu contestes, que no hi ha cap problema. I a més he de dir que l'Elia és molt bon comunicador, que explica les coses molt bé, i com podeu veure estava dient que és italià, però que parla és un català perfecte. I a més català, parles català, castellà, italià, evidentment, que és la teva llengua materna, i no sé quantes llengües més, no? Bueno, francès i anglès. Ja està, això, és suficient. Bueno, 5 llengües. I just ara, quan ha entrat la petició de connexió, deia que tu durant molt temps has estat relacionat amb l'alt rendiment, amb temes de MotoGP, però bueno, també amb atletes de Copa del Món d'Esquí, etc. És a dir, que coneix moltes disciplines i moltes formes diferents de fer-nos mal. Llavors, per tant, estava pensant el mateix, però no queda molt bonic. O sigui que tens una visió 360. I llavors, si et sembla, si vols, fes una presentació de qui és l'Elia, si et vols presentar aquí al món. I una cosa sí que vull dir, que sempre ho dic, és veritat, que aquests directes que faig amb aquest perfil són totalment gratuïts, que ni jo estic cobrant per fer el directe, ni tu estàs cobrant, o sigui, ho fem simplement perquè pensem que de lo que anem a parlar avui potser pot ajudar amb algú, i llavors tu ens cedeixes una part dels teus coneixements i tant de bo que si sol amb el que comentem avui podem posar llum, com es diu en un programa molt famós de TV3, llum a la foscor del problema que potser tingui algú o salvar alguna lesió per les indicacions que donaràs, doncs, escolta, ben empleats aquests 30 minuts, no? Escolta, doncs, comencem. Qui és l'Elia? Pues l'Elia és fisioterapeuta, sobretot això, i com tu has dit, des de fa poc també especialista de força i condicionament físic. Fisioterapeuta més enfocat en el món de l'esport. He tingut la sort i estic tenint encara la sort de treballar en el món de l'arrendiment, però no només això, sinó també amateur. Doncs més enfocat en aquest àmbit. I vaig començar a fer aquesta feina ja porto anys, fa 15 anys, sí, em vaig graduar el 2008. Vaig fer tot el meu recorregut a Itàlia i mentre que tenia el meu centre de fisioteràpia en Itàlia també estava, com tu has dit, amb els pilots de MotoGP i Superbike durant el Mundial mateix de MotoGP, amb l'equip de metges i fisios que es diu Clínica Mobile. Per això que vam decidir de muntar una instal·lació en Andorra fa 5 anys per poder donar seguiment als pilots que viuen a Andorra. I m'he quedat aquí. Sí, perquè amb aquesta clínica, l'espai que teniu, visiteu tant la gent per via privada, o sigui, no cal que siguin residents aquí. Si algú està temporalment a Andorra, doncs també us pot localitzar i també doneu servei, o que no és sol un servei que dona via la Seguretat Social d'Andorra, o sigui, que qualsevol persona pot demanar hora i consultar-vos. De fet, ja ens ha passat això, de tenir clients esportistes de fora que ens han instal·lat a Andorra durant potser 2 o 3 setmanes per fer com un protocol intensiu de rehabilitació amb nosaltres i que genial. Doncs queda dit, perquè a vegades jo penso que això potser la gent no té molt clar, no? Si els fisios que estan aquí sol treballen per la Seguretat Social, si sol són privats, i és una barreja. I, doncs, si et sembla, anem al tema que havíem dit que parlaríem avui, que és això tan maco que posa ACL. ACL, que queda molt bonic així en anglès, l'acrònim, però seria LCA de tota la vida. Això mateix. I la gent que estem en el món de l'esquí ho veiem gairebé cada setmana, però
Explica'ns què Ja. és. Quan veiem aquestes Pues, inicials, què vol dir? el ACL o LSA seria el lligament creuat anterior. Estem parlant, òbviament, de genoll, i és el lligament creuat de genoll que perquè és tan famós, perquè és el lligament que sol trencar més sovint en un esport que pot ser no només de contacte, sinó d'impacte. Impacte què vol dir? Quan el genoll té una activitat pot ser d'acceleració o d'aterrar al terra i tenir aquell que es diu pivotatge de genoll cap a dins i que en aquell moment fa clec el genoll i és allà on ens desesperem perquè possiblement s'ha trencat el creuat. I llavors, per lo que estàs dient, més o menys sempre es trenca per un mateix moviment o és múltiple? És múltiple, hi ha diversos moviments, però el més típic no és per contacte amb una altra persona o amb un oponent en un esport de contacte, és més per no contacte, es diu. És justament quan el peu toca terra, el peu es posa com pla, el genoll no aguanta la situació, se'n va cap a dins i en aquell moment també amb la força del quàdriceps per la contracció del recolzament al terra fa així que hi hagi com un desplaçament anterior de la tíbia i fa així que s'estressi massa el lligament fins a poder-se trencar. Llavors, la velocitat aquí també té a veure? No sé si s'ha entès. Sí, jo crec que sí, però llavors entenc que també, si vas amb velocitat, també... O sigui, amb els esports que impliquen velocitat seria més freqüent que passi o com? O sigui, no sé si hi ha uns esports que diguis, mira, doncs, no sé, m'ho invento, Evidentment, als escacs segur que no hi ha... Deu haver moviments de dir, no? Però vull dir, hi ha algun esport que es vegi molt més freqüentment que d'altres? Sí, no és només una qüestió de velocitat, és més una qüestió d'impacte, com he dit abans. En totes aquelles situacions que hi hagi un aterratge al terra, allà sí que hi ha una possibilitat que el genoll no estigui bé col·locat o que no aguanti bé la situació i doncs es pugui trencar. Això passa en el bàsquet, passa en el vòlei, passa a l'esquí, passa al rugby, passa fins i tot he tingut pilots de motos que s'han trencat un creuat perquè al frenar i al apoyar el peu al terra ha tingut com un giro de peu i genoll i s'ha trencat. I llavors hi ha també, perquè tu deus estar fart de mirar estadístiques, hi ha algunes edats que diguis, bueno, fins a aquesta edat, no sé, perquè potser el lligament és més flexible o algo, normalment no es produeix i és a partir d'aquesta edat que tenim més freqüentment aquestes lesions o no? O hi ha totes les edats, això? A veure, està clar que com més endavant, amb l'edat, pitjor, més possible. Diguéssim que l'edat és un dels factors, es diuen, bueno, fem una mica un pas enrere. Hi ha dos factors de riscos. Factors no modificables i factors modificables. Entre els factors no modificables està l'edat, justament. O sigui que no pots fer res si estàs més enllà amb els anys respecte a una persona més jove, perquè no tens la musculatura potser tan bé desenvolupada, entres més en fatiga, potser que tens més patologies associades, així que és un dels factors no modificables. Però sí que es veu també que hi ha molts factors modificables que tenen a veure amb un risc major de poder-se trencar. Entre altres està l'estat de forma, situacions de sobreentrenament, nutrició, fatiga, si estàs en temporada, fora temporada, si estàs entrenant, si és una competició. Tots aquests factors són situacions que es poden més modificar. Quan dic estat físic vull dir també la forma d'entrenar-se, si fa entrenament de força, si escalfa abans de la competició o d'una esquiada, en aquest cas que parlàvem d'esquí. Tot això són factors que poden interactuar i millorar o empitjorar el risc d'una lesió de creuat. Clar, és que ara aquí en un minut has dit un munt de coses, de factors, i llavors, si vols, anem fent com per parts. Has dit que, segons la preparació, clar, perquè llavors tenim quan no tens res de preparació i te vas a fer el que sigui i et lesiones, i al revés, no? Que per sobrecàrrega, per estrès que es diu, no? Si ho dic bé, que te lesiones perquè t'entrenes massa o no, o l'altre, que no t'entrenes correctament per lo que necessites i t'acabes lesionant. Llavors, en el cas de la ACL, hi ha alguna manera, per la gent normal, després no entrarem en cada esport, però així per la gent que s'està veient, que a més aquí vaig veient gent que hi ha de totes les edats, podem fer alguna cosa per intentar evitar-ho?
Està clar que és un event tan agut i imprevisible que no hi ha la certesa 100% de dir si fas aquest protocol no generes mai el creuat. Això és impossible. Però, hi ha un però, sí que és cert que amb un entrenament, sobretot una forma d'escalfar correcta, es poden prevenir. Es pot augmentar el percentatge de prevenció de rotura, de trencament del creuat. Què vull dir amb això? Que aquí parlen els estudis, perquè l'altre factor no modificable, que m'he dit abans, és el sexe. Es veu que les dones estan amb més risc de trencament de creuat respecte als homes. Però, justament fa alguns anys ja, crec que a Noruega o a Suècia, no me'n recordo, van treure un protocol d'escalfament específic, es diu Harmony, si ho volen buscar o si m'ho volen demanar, tinc el paper i ho puc passar a qualsevol persona, que ho van aplicar amb noies a un equip femení de futbol durant tota la temporada. Van fer 2 dies a la setmana tot un protocol d'escalfament en exercicis, sobretot propioceptius, educació com ha de ser l'aterratge a terra del peu, l'eix entre genoll i peu, bla, bla, uns 20-30 minuts de treball, 2 cops a la setmana, i això s'ha vist que disminuïa el risc de trencament de creuat anterior d'un 84%, que és molt. És una Així que, animalada, sí. així que jo quan vaig llegir, uau! Així que Clar, ho apliquem ja, clar. perquè fins i tot jo aquí a Andorra segueixo un equip de rugby femení, bueno, el masculí però també el femení, i porto 3 anys, aquesta és la tercera temporada, i sí que és cert que la primera i la segona temporada vam tenir 3 lesions de creuat, tant la primera com la segona, en un equip de potser 25-30 noies. És molt, és un 10% de tot l'equip. Pues, com he dit abans, hi poden haver-hi 3.000 factors diferents, per això no vull dir que hi ha una cura màgica, però sí que ara toquem fusta, però sí que aquest any estem aplicant aquest protocol i fins ara tot està anant bé. I això que dius de que és molt més freqüent en dones que en homes, i és més freqüent, no sé si això ja s'ha estudiat, no sé si els dies abans de la regla, els dies durant la regla, perquè no sé si això té a veure amb la retenció de líquids que tenim mentre tenim la regla o això no se sap encara. No, que hi hagi més risc durant la regla, a veure, que jo sàpiga, no hi ha estudis o evidència que digui alguna cosa. El que sí que va relacionat amb la regla, això és molt important, és la que es diu la tríada. La tríada en l'activitat femenina, que és un tema molt, molt important, potser a vegades subestimat, que això diu que porta relació... Per què tríada? Que hi ha 3 factors molt importants. Un és el nivell d'energia disponible, un altre que es diu a nivell de quantes calories tens tu per poder fer una activitat física. L'altre és justament la regla, el cicle menstrual, si hi ha una disfunció o si hi ha un cicle regular. I l'altre és l'estat de mineralització de l'os, o sigui, la densitat mineral òssia. Aquests 3 factors, entre ells, interactuen i si un d'aquests 3 no està com hauria de ser, doncs hi ha un més risc de lesió, tant com de fractura òssia per estrès, com pot ser un lligament creuat per un dèficit de control neuromuscular, per fatiga, per aquestes coses. I això és un factor molt important perquè hi ha estudis que diuen que entre un 16 i un 60% de totes les dones en tot el món que fan activitat física, no estic parlant de professionals, en general, a nivell recreatiu, tenen un dèficit a nivell o d'energia o d'irregularitat del cicle o de densitat mineral òssia. Doncs estan més subjectes, més exposades, millor dit, a una possible lesió. I s'ha de vigilar amb això. Llavors, per tant, per a tu, per la teva feina, per fer aquestes prevencions, entenc que deu ser molt important poder veure les analítiques ja no de sang normal si corrent, sinó les que surt allà, jo què sé, si tens magnesi, si tens aquesta vitamina, si tens l'altra, per saber realment com pots adaptar. Bueno, amb un equip o tu que fas també doncs, un tractament personalitzat als teus pacients, no? Sí, està clar que aquest últim tema seria important poder treballar, col·laborar amb un nutricionista o dietista. Per què? Per poder tenir monitoritzat aquestes dates, sobretot a nivell de nivells d'energia. Perquè quan parlem de nivells d'energia vol dir tota l'aportació de quilocalories diàries d'un atleta. Això depèn de lo que menja, bàsicament.
Però des del nostre punt de vista com a fisioterapeutes, sobretot si treballem en un equip, com pot ser l'equip de rugby o un esportista, és estar atentos i reconèixer aquells símptomes, aquells factors que ens poden dir, ui, aquí està passant alguna cosa. Com pot ser una baixada de rendiment físic, de performance, o si no, si veus que està més preocupada, perquè estem parlant a nivell femení, però també això passa en el món masculí, però preocupada pel seu aspecte físic, i pot ser que la ingesta calòrica sigui inferior, i penso a esports on la teva aspecte físic és més important, com la gimnàsia rítmica, artística, o també qui fa curses de llarga distància, que han d'estar superprimes. Tots aquests factors s'han de vigilar, estar atentos que no passi alguna cosa. I també, per l'altra banda, en excés, aquí procura fer massa entrenaments, com exigir-se massa. També no està bé. Clar, és el que dèiem, ni poc ni massa. No, que te pots lesionar per un moviment o per excés per estrès o d'un entrenament mal focalitzat, no? Que al final t'acabes trencant perquè has fet coses que no te corresponien per lo que tu necessitaves. No? I entenc que tu, llavors, treballes tot això amb aquesta nova titulació que tens, però llavors és molt transversal amb els teus coneixements de fisio i amb el que deies, amb la gent, amb els nutricionistes o amb el metge de capçalera, inclús. Sí. Això ja no és només per un tema de ser especialista de força, sinó en general també com a fisioterapeuta, tota la part que és de prevenció, ni de readaptació, però sobretot de prevenció de lesions, és una cosa que ens ocupem com a fisioterapeutes titulats. I sí, doncs sí, és a part de la feina molt important poder introduir o suggerir protocols així de prevenció, com el que he dit abans, i sobretot educar al gest correcte. Per el que deia abans, hi ha factors no modificables i factors modificables de risc de lesió de creuat. Poder interactuar amb tots els factors modificables, entre altres, la tècnica d'aterratge o la tècnica d'un exercici específic, estaria bé poder-ho aplicar. Ara, quan deies d'excés, clar, hi ha esportistes que arriben a perdre la regla. Esportistes dones que arriben a perdre la regla. Clar, pot ser igual per una banda els hi va bé, però per una altra és una disfunció total del cos. Això, no sé si se sap, però també afecta amb aquest tipus de lesions, el fet de no tenir-la? Sí. A veure, no vull passar sobre de temes que potser són més de metges o altres professionals, però sí que tu has dit, el fet de perdre la regla, de saltar una regla, o de fins i tot tenir una disfunció, o sigui, tenir-la més llarga, més curta, s'ha de vigilar. S'ha de vigilar perquè no està bé, no va bé. És el nostre cos que ens està dient, afluixa. Una cosa, o me falta, no? Justament energia. Perquè això porta, tot el que tu has dit, porta a un dèficit d'energia, porta també a una disfunció hormonal, que pot arribar a donar un dèficit també de densitat mineral òssia, doncs una fractura d'estrès ossi. I abans has comentat quan hi ha noies que fan esports de molt alta intensitat, i és que ara estava pensant que que ara he vist que se connectaven per aquí la gent del Coma Pedrosa, que ahir estàvem en una cursa d'esquí de muntanya. Clar, les noies d'ahir, per exemple, van fer un esforç brutal i d'alguna manera, i avui tenia una altra cursa, des del teu punt de vista, com a persona que sap de temes de força i també de fisio, no sé, si ara ens estigués escoltant alguna, d'ahir a avui, què és el que haurien d'haver fet a nivell físic de recuperació i d'alimentació, per exemple? Comptant que ningú sigui al·lèrgic, que pugui menjar gluten, ja no entrem en d'altres coses, que aquí ja ens aniríem al tema dels nutricionistes, però així uns paràmetres normals, quan tenen aquesta alta intensitat durant el dia i que a més recorren després d'un dia, i algunes pensem que venien dels campionats d'Europa durant 5 dies de cursa i després pegar-se el viatge de 12 hores fins als Pirineus. Vull dir que és molt heavy, és que ja no és la competició o l'activitat física, és que després també és tot l'estrès, els viatges, i se van sumant coses a cansanci en el cos. Bueno, i sense anar més lluny, i sense parlar de dones, l'accident d'ahir de l'Alexander Kilde, que inclús els seus companys que van estar al podi
han fet una queixa a la FIS dient que no és de rebut que hagin de fer recuperacions de curses perdudes perquè no hi havia neu i que s'hagin de pegar 5 curses en una setmana o entrenaments més curses perquè això genera un cansanci que després tens accidents a 150 per hora i que te pots arribar a matar, no? Doncs no sé si podries donar unes pautes quan són coses així de tan acumulat. No sé si és que hi ha unes pautes. Sí, n'hi ha moltes. A veure, sí que és veritat que al final cada atleta té la seva rutina. Sí, clar, rutina. després tu has de personalitzar, però així, a grosso modo. Sí, però sense cap dubte el que més important, perquè quan tens un esforç tan llarg, tens un dèficit calòric molt evident i doncs has de tenir una ingesta, has d'aportar, recuperar totes aquelles calories que has perdut durant l'esforç. Doncs segurament poder fer una ingesta adequada de proteïnes i hidratos de carbono és el més important després d'una cursa d'aquest tipus. Perquè si no el que passarà l'endemà o fins i tot la nit mateixa, quan hi ha tot l'efecte de síntesi proteica, o sigui, el múscul s'està com regenerant, anirà, es diu, canibalitzant el mateix múscul, buscant proteïnes del mateix múscul. L'ideal és intentar tenir una ingesta extrínseca, externa, d'això, de proteïnes i hidratos de carbono. Això per la part nutricional. Després ja millor demanar una consulta a un nutricionista especialista. I una super mega bona hidratació, entenc, perquè ahir vaig veure que arribava molta gent, perquè feia molta calor, tot i que estàvem a alçada, estàvem a 10 graus a 2.300 metres, arribava molta gent amb rampes, i vaig pensar, potser és més d'hidratació? Perquè, clar, van amb aquestes bossetes mínimes per anar omplint quan poden, però segurament alguns es van quedar sense poder veure res a la pujada, no? També deu ser molt important, que a vegades ens n'oblidem. Sí, hidratació, també begudes isotòniques amb electrolites, tot això també que pot portar una falta de sals minerals, pot portar a rampes, això sí. Això per la part més nutricional i d'hidratació. També l'altra part és tenir el cos més flexible possible. O sigui, doncs, fer una mini rutina de mobilitat i flexibilitat, sobretot amb exercicis d'estiraments dinàmics, per exemple, o de mobilitat. La nit abans d'acostar-se. Aquell vídeo que vas penjar amb el peu així cap a dalt, no? Tipo. Bueno, doncs entreu el perfil de l'Elia, que teniu un exemple, ves, molt bo de com no s'ha de fer i de com sí s'ha de fer. Sí, m'agrada ensenyar les coses d'una forma divertida. Perquè sí, interessant. A mi em ve gas de cebre, perquè pensava que sortiries tu amb talons, llavors també. Això va next. Però no. Doncs això, intentar tenir més flexibilitat possible per això, per poder prevenir sobretot lesions. Perquè aquest és un dels altres factors que no he dit abans, és flexibilitat. Flexibilitat articular i muscular pot ajudar a prevenir lesions articulars. I diria que això és el més important. Després hi ha gent que li agrada fer banys d'aigua freda, gent que li agrada més fer contraste la nit mateixa, utilitzar les botes de presoteràpia. Això ja és més una qüestió més de personal, el que sí que és important intentar donar un efecte com de bombeig. O sigui que realment funciona, que no és efecte placebo, llavors, tot això. No, això funciona. Has de pensar que quan fas una cursa com la d'avui d'esquí, clar, tota la circulació se'n va cap a les cames. Els braços sí que fan la seva feina, però és molt inferior. Doncs el cos mateix diu, ok, aportem sang cap a baix. Però tu a la nit has d'ajudar el cos a tornar a portar-lo cap amunt, a fer aquest retorn venós. Doncs totes les eines que podem facilitar aquest retorn venós, entre botes de presoteràpia, estiraments, tot això, doncs... Malles compressives, d'aquestes que fan com un massatge mentre es dorms. Sí. Molt interessant. Hi ha moltes eines. Per anar acabant, i per la part que m'afecta ja com a dona, i ja tinc els 50, les de 50 i les de 30, més o menys seria la mateixa rutina, o ara ja com que entrem en una època que teòricament anem cap a la menopausa, llavors el nostre cos canviarà i justament no tindrem la regla però tindrem uns altres problemes. No sé si hi ha alguna cosa, algun suggeriment que ens puguis donar. Sí, seria cap als 50, però ja a partir dels 40, homes i dones, no només dones. Però és encara més important poder afegir entrenaments resistits, es diu, així, de força, amb resistència, perquè, clar, el que deia abans, la textura mateixa del múscul va canviant al llarg dels anys. Això es diu també sarcopènia, o sigui, es redueix la capacitat de les fibres musculars direm regenerar-se, no és correcte però perquè s'entengui. Això es diu sarcopènia, o sigui, hi ha una reducció de disponibilitat de sarcòmeros, que és la unitat principal
del Sí, múscul. dels blastòmers I, segueix que hi ha. O sigui, exacte, com dels doncs, filets, per dir-ho així, no? exacte. Doncs al tenir menys, important seria els que quedin, que estiguin totxos, ¿vale? I per fer això és important fer un entrenament resistit. I això el que es recomana tampoc és algo impossible d'organitzar-se perquè és un mínim de 2 dies a setmana d'entrenament de força, a part de la pròpia activitat física, que sigui bici, que sigui cursa, que sigui esquí, el que sigui. Vale, o sigui, seria un Això per què? Per mes a prevenir més lesions. de... Sí, Vale. és algo complementari, sí. Per prevenir lesions, inclús, per lo que m'estàs dient, per una persona que no sigui molt moguda, per dir-ho d'alguna manera, seria com una cosa Sí, bàsica, llavors, també, no? sí, per prevenir lesions en Per general, tenir una sobretot millor lesions salut, musculars. no?, conforme ens anem fent grans. Sí, sí, perquè en general això és subestimat a nivell general perquè és important tenir musculatura. Sigui la que sigui l'activitat física que fem, que si fóssim esportistes amateur o una dona que treballa al ordenador tot el dia, és igual. O sigui, l'important és tenir musculatura. Ni ser obès ni ser massa prim és bo. Això normalment es medeix amb això es fa també un dietista, un nutricionista, però també un especialista de força i condicionament físic, i estaria bé tenir un estudi antropomètric per veure el percentatge de massa magra i de greix. Val. Sí, Això per perquè calcular la musculatura. això que estàs comentant tu ara, l'altre dia vaig anar a veure la meva estimada Gina, que hem fet per aquí una vegada algun directe, també. Ella és llevadora, però és curiós perquè les llevadores, que és un servei gratuït a Andorra que tenim de la CAS, no ens adonem del munt de coses i de camps que arriben a agafar. I al final ho comentàvem, no?, que la seva feina també és una feina no paral·lela, sinó que hauria d'anar en combinació moltes vegades amb la vostra feina de fisios, i justament parlàvem del tema de que sembla que ara s'està posant de moda, que per fi ens n'ha donat la importància de que la gent a partir de certa edat fem un entrenament de força, i ella em deia, bueno, que te vagis a passejar amb les pells està molt bé, però no, s'ha de fer força perquè em va dir les dones quan arriben a la menopausa heu perdut un 40% de la massa muscular, em va dir. Un 40%, vaig dir, un 40%, i justament em va dir aquesta paraulota, com has dit tu, de la sarcopènia, que ara me l'he apuntat perquè dic, no me'n recordaré. Sarcopènia, sí. I per això, llavors, bueno, doncs des d'aquí convida a tothom que ens estigui escoltant doncs, que si la persona mateixa o algú conegut al voltant està amb aquestes edats a partir de 40, doncs penseu en això, que està molt bé, que ens anem a passejar amb la bici, amb els esquís, per la muntanya, però que és superimportant pels anys que ens venen després i per poder tenir una bona qualitat de vida, doncs fer aquests entrenaments de força. I a més, moltes vegades també aquests entrenaments de força són justament els estàs fent per recuperar-te d'una lesió, que a mi m'ha aixecat la teva companya, la Laura, perquè, bueno, el meu cas, a mi m'ha passat que no tenia la musculatura prou bona com per fer la recuperació d'una lesió que em vaig fer fa un any. Això és el que em passa molt sovint. Em venen pacients demanant, hòstia, em fa mal el genoll, però no entenc per què, si soc molt actiu, vaig a esquiar cada dia, i bici, no sé què, no sé quant, però vas al gimnàs o fas alguna de força? Pues no. I això afecta. I, de fet, al fer-li un programa ben planificat d'entrenament de força un parell de dies a setmana per mínim 8 setmanes per veure un resultat, normalment es veu un canvi a nivell de tolerar més l'esforç físic i sentir-se millor i tenir menys dolor, també. Doncs, bueno, tothom que ens escolti això, doncs que sapigueu la gran importància de l'entrenament de força, com a mínim a partir dels 40, ja no sol per intentar no lesionar-nos, sinó per tenir una qualitat de vida millor i per poder-nos recuperar de les lesions que hem tingut. Jo, de la xuleta que tenia per aquí, em sembla que t'he preguntat tot el que te volia preguntar, tant una mica de 4 punts sobre alimentació, la importància també de que ens alimentem bé, i tota aquesta feina transversal que podeu fer, almenys aquí a Andorra, que tenim la sort de tenir moltes disciplines mèdiques, no?, que potser depèn del país on estiguis, doncs no ho tens. Hi ha gent com tu super mega preparada, sobretot en el camp esportiu, no?, i que no sol feu la feina de fisio, sinó que feu aquesta, de quan ja estem lesionats, sinó que podeu fer aquesta feina de prevenció. No sé si tu, per acabar, vols dir alguna cosa més?
Jo crec que hem tocat ja bastant temes i hem donat també moltes informacions. Ara s'han de Sí, no, metabolitzar, mentalitzar perquè jo i crec que hem qualsevol... dit molts Sí, conceptes i, bueno, com deia al sí, principi, si algú té algun dubte o diu, escolta, doncs jo me trobo en aquesta situació, tal, podeu escriure-li a l'Elia, sí, sí. que us contestarà encantat. A més, és una persona molt, com heu pogut veure, molt Això, amable de tracte això cap problema. i és fantàstic treballar amb gent com vosaltres. I, Gràcies. novament, com he dit al principi, doncs, agrair tota l'ajuda que jo també personalment vaig tenir amb la lesió de fa 3 anys i que al final m'he passat més hores a casa vostra quasi que a casa meva, doncs... Ja és casa teva. I sí, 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 i a més, bueno, deia això, no? Que al final la importància també de que no et sentis com un número, sinó que quan tens lesions relativament greus o greus, doncs tot aquest acompanyament emocional i psicològic al final també fa molt en la Sí. teva recuperació. Això també és una part subestimada, però necessitaríem d'un altre directiu per parlar-ho, però tot el que és comunicació entre professional i pacient o persona que hagi passat una lesió és molt important. Bastant No? I això, i que veixis subestimada. que estan matant-se allà per a veure com te poden ajudar i realment solucionar el problema que tens, que no és que no feu, en el vostre cas, com a mínim, que és del que puc parlar, que no arribes allà i tens unes pautes i tothom va igual, sinó que vosaltres mireu allà a veure què és el que li pot ajudar a cadascun, i com també he comentat al principi, que inclús una eminència de temes de cadera d'una super mega coneguda clínica catalana em va dir que allò no tenia solució i vosaltres ho vau arreglar. Llavors, que també el missatge no llençar la tovallola perquè un metge t'hagi dit que allò no té solució, sinó, bueno, visitar més d'un metge i potser també més d'una disciplina mèdica, que a vegades un pot estar obsolet, per molt que sigui una eminència, i potser un altre està més modernitzat i té doncs, unes màquines, una forma de fer o una combinació de coses que realment poden solventar el que l'altre es pensa que no té solució. Sí, sobretot el que veig que falta una mica és escoltar la persona. Escoltar el que ens ha de dir, perquè moltes vegades metges i fisios també ens ve la persona i el que sempre es diu que els primers 3 minuts està el diagnòstic. I això no està bé. Hauries d'intentar investigar una mica, demanar, veure, proves, fer test i tal, i després decidir. Però això anava amb la persona. Donar statements com el del metge aquest. Això no s'arregla, no t'arreglo. Jubila't! Busca't una altra feina. Clar, Ja. i li dius a algú que et busqui una altra feina, igual, bueno, quan surti per la porta se tira al tren, no? Perquè hi ha gent que no té facilitats de... Que llavors també és que és molt important la vostra feina, perquè o sigui, al final afecta la vida de les persones. I bueno, doncs un cop més agrair-vos la vostra feina i el que he dit al principi, qualsevol que tingui un dubte no us faci res de contactar a l'Elia, aquí via el seu perfil. Ara deixarem aquest directe penjat per si algú no ha pogut estar i el vol recuperar, doncs, o vol tornar a escoltar aquelles paraulotes que hem dit, doncs que el puguin posar endavant i enrere i tornar a escoltar el que hem dit. Elia, donar-te moltíssimes gràcies pel teu temps i espero, sí, perquè com que teníem així com una llista de coses que volíem parlar, doncs un altre dia podem fer un altre directe i parlar d'algun altre tema doncs, que ens afecta a tots, tard o d'hora, també com són mals d'esquena, etcètera, no? I el tema també postural, que moltes vegades nosaltres mateixos es provoquem els mals d'esquena, etcètera. Així que res, ves-me fent un forat a l'agenda i d'aquí unes setmanes tornem a connectar-nos. Moltes gràcies, Elia. Fins aviat. Fins aviat. Adéu.